que ens estem jugant en els propers mesos, d'aquí la importància de la correlació de forces que pugui haver-hi en el Parlament espanyol, el que ens estem jugant és la magnitud de la penyora que volen que paguem per tal de sortir de la crisi. De fet, si alguna cosa hem d'agrair a la dreta, si alguna cosa hem de maleir a la socialdemocràcia espanyola que ha fet de cavall de Troia de la dreta que vindrà i revelar el clau, és que no se n'amaguen i ens diuen que la penyora que hem de pagar té a veure amb l'afebliment de la sanitat pública per tal que el dret a la salut estigui més lligat a la renda que no pas a la ciència, l'afebliment de l'escola pública, amb la qual cosa tindrem una escola pública per a pobres i immigrants, i adeu república, i adeu Catalunya, adeu cohesió social. Ens diuen que la penyora que hem de pagar és l'afebliment del sistema públic de pensions per tal d'anar preparant la seva privatització quan es recuperi el creixement. Ens diuen que el que cal és frenar el desplegament de la llei de serveis socials, que és la que ha permès que les persones grans que no tenen prou autonomia personal i poden viure felices o més aviat felices en els darrers trams de la seva vida, malgrat no tenir autonomia, que aquesta llei es ralentitzi pel que fa al desplegament, i ens diuen que hem d'acceptar un marc laboral, una cultura de relacions laborals basades en la precarietat salarial i contractual. I aquesta és la penyora que volen que paguem. Si paguem aquesta penyora, ens en sortirem. El que ens preocupa a nosaltres, més enllà del present, que és lamentable, el que ens preocupa és l'escenari post-crisi. I podria ser que l'escenari post-crisi, imminent, perquè les coses van molt de pressa, podria ser que el paisatge post-crisi fos un paisatge que no reconeguéssim. Vol dir que allò prioritari per a nosaltres és intentar frenar la regressió dels drets socials, el desballestament de l'estat del benestar, que ha costat decennis de sang, suor i llàgrimes vestir-lo, i intentar que el nostre país no es dualitzi, és a dir, que no s'incrementi la pobresa i l'exclusió social. Tenim les presons plenes a vessar de pobres. De manera que aquest és l'objectiu prioritari. I en el Parlament espanyol cercarem totes les complicitats amb totes les esquerres, les que ja hi són i els companys de l'esquerra abertzale que arribaran, per tal de plantar cara a aquest desballestament de l'estat del benestar. Segon objectiu, utilitzar el Parlament espanyol per avançar en allò que és fonamental, prioritari, que és l'assoliment de l'exercici del dret a decidir. Espanya és crisi i amb Espanya no ens en sortirem. L'espoli fiscal dels països catalans és enorme. Gairebé el 9% al Principat, el 7% al País Valencià i el 16% a les Illes Balears. Això vol dir que el nostre país no és sostenible, no és viable econòmicament. De manera que el que hem d'anar és a reclamar la independència. És una batalla ideològica que estem guanyant, però la fruita només comença a estar madura, no ho està del tot encara. En tercer lloc, intentar que Convergència i Unió no es tornin a acovardir. És el catalanisme poruc. Són una mala còpia d'en Cambó. I ara no tenen ni tan sols pebrots, que parlant de pebrots fa un moment, no tenen ni tan sols pebrots de parlar d'independència fiscal. Parlen de pacte fiscal. I nosaltres no volem 200 milions d'euros més, encara que en fossin 1.000. Volem un canvi de model. Volem transitoriament un concert econòmic a la basca, és a dir, independència fiscal, recaptar tots els impostos, tenir capacitat normativa i poder liquidar una quota
de forma bilateral, renovable cada 5 anys, per les competències que encara romanguin en mans de l'Estat, bàsicament relacions exteriors i defensa, i pagar una quota, un percentatge de cooperació, dit altrament solidaritat. Això o ens enfonsem. Qui avisa és traïdor. Convergència i Unió comença a fer figa. De fet, el senyor Duran ha reclamat un govern espanyol de concentració. Vol dir que abans de posar-s'hi sembla que ja renuncia. I per això s'han inventat aquest eufemisme del pacte fiscal. Si Esquerra Republicana és forta, nosaltres garantirem que Convergència i Unió no se'ns fongui. Per això reclamem el vot útil a Esquerra Republicana de Catalunya. Perquè és urgent i imminent el concert. La independència és a tocar, però el concert és imprescindible ara, en el 2013, quan acaba el pacte a què vam arribar amb la modificació de la LOFCA. Urgentíssim. 40.000 euros cada minut que marxa i no torna. Això no hi ha qui ho pugui suportar. De manera que reclamem el vot d'Esquerra Republicana perquè en una majoria absoluta del PP 25 diputats socialistes no amoïnaran gens el PP. 15, 18, 20 diputats de Convergència, si els arribés a tenir, no amoïnarien gens ni mica el PP. 15, 20 diputats independentistes fem saltar la banca. I fer saltar la banca vol dir ser capaços de plantejar ja definitivament el conflicte democràtic amb Espanya. Com més força tinguem, més capaços serem d'aprofitar la topada inevitable. Ningú podrà evitar que hi hagi una topada democràtica entre la legitimitat dels catalans de voler reclamar i voler tenir i controlar els nostres recursos i la legalitat espanyola ho impedeix. Hi ha una topada inevitable de trens entre la nostra legitimitat i la seva legalitat. De manera que el vot útil crec que és el vot independentista, perquè el que farem és evitar que la resta, les altres potes del catalanisme polític, nosaltres només en som una pota i no pas la majoritària, desgraciadament, perquè les altres potes del catalanisme polític no s'acovardeixin, penso en Convergència, o d'una vegada per totes intentin saber què és el que volen en aquesta vida. Em refereixo al Partit Socialista de Catalunya. I finalment, avui ens trobarem amb el comitè d'empresa de Ficosa. Nosaltres, com sempre, ens hem posat al servei i ho hem demostrat en els anys que hem estat en el Parlament espanyol al servei dels sindicats de classe, perquè creiem que és fonamental que els sindicats siguin interlocutors directes amb l'administració i capaços de tenir una relació amb la patronal positiva. I crec que els sindicats a Catalunya han demostrat que saben encarar de forma molt madura la crisi. Només cal veure el nombre d'EROs i la manera com s'estan gestionant, amb quina responsabilitat els sindicats s'estan encarant la crisi. La qual cosa crec que s'ha de dir en un moment en què la dreta i el feixisme està intentant desprestigiar d'una manera barroera el sindicalisme de classe. Avui serem en Ficosa, parlarem amb ells, ens posarem al seu servei per tal de poder fer totes les gestions polítiques i parlamentàries que calguin, tant des del Parlament de Catalunya com des del Parlament espanyol. Ells ens posaran al dia
de quina és la situació i nosaltres d'entrada ja reclamarem que el senyor Sureda, que avui dia té unes responsabilitats polítiques en el govern de Catalunya i que és en el Consell d'Administració de Ficosa, sàpiga estar a l'alçada de les circumstàncies. Cal recordar que quan ha calgut, el govern de Catalunya ha fet aportacions econòmiques importants a Ficosa i que hi ha uns compromisos que s'han de complir i que no se sustenta la justícia de cap ero si no hi ha al darrere un pla de viabilitat econòmica. De manera que nosaltres entenem que és fonamental, prioritari, que la indústria catalana sàpiga estar a l'alçada de les circumstàncies. Però aquesta responsabilitat, que entenem que tenen els sindicats, també l'ha de tenir l'empresari i l'administració. Jo crec que tothom té clar que són temps de trinxera. Resistir és vèncer, podria ser una bona consigna en aquests moments. Resistir és vèncer. I crec que Esquerra Republicana ha donat mostres de la seva història de ser gent que no estem ancorats en el passat, gent moderna, gent prou flexible com per entendre els canvis que s'estan donant en aquest món, però gent contundent. Gent contundent, que sabem qui són els dolents de la pel·lícula. Els dolents de la pel·lícula no és el poble. Per això sempre hem reclamat polítiques fiscals progressistes. Per exemple, que no es gravi més el treball que no pas el capital. Cop de destral a les grans fortunes, a la corrupció, cop de destral al frau fiscal. Però, a més, hem d'anar a Madrid a dir prou. I Convergència i Unió no ho farà. No pas perquè no estimin Catalunya, sinó perquè són porucs. Perquè, en definitiva, responen als interessos dels lobbies, de la Caixa, dels interessos immediats. I nosaltres ens plantarem. I el Partit Socialista callarà. No vull dir que els companys socialistes no estimin Catalunya, però callaran. De manera que votar independència en aquests moments és votar plantar-nos. És intentar fer saltar la banca. Perquè si no fem saltar la banca nosaltres, ens arruïnaran. De fet, ens estem arruïnant. I tant me fot que la gent parli tamazic, castellà o català. Però no ens en sortirem. I allò que més amoïnaria, que més emprenyaria, que més molestaria a la dreta i a l'esquerra espanyola, des del Felipe González, el senyor Guerra, que ens va passar el ribot a l'Estatut, el senyor Rajoy, és justament que hi hagués molta força independentista. I per desgràcia, el senyor Cayo Lara ja ha dit que no al concert. El senyor Jáuregui ha dit no al concert. El senyor Rajoy ha dit no al concert. I el senyor Duran diu que no val la pena posar-s'hi. No dic Convergència, però el senyor Duran ja ha dit que és millor un govern de concentració nacional. De manera que votar Esquerra Republicana és un vot útil de plantar-nos, d'anar a muntar-la. Jo crec que és evident. Si no ens en sortirem, no ens en sortirem. Perquè aquest espoli fiscal no s'aguanta.